Jo és que crec que aquí subjau fins i tot una qüestió molt més important que el debat que estem fent. I és donar-nos compte, ja tots i totes, i assumir-ho, perquè si no així estarem sempre en un bucle d'arguments sense eixida i no estarem responent a les inquietuds de la ciutadania. I és que crec que hem d'assumir ja per totes que la societat està anant molt més ràpida que la Constitució. I que això és bo. I que això és bo. Perquè quan la societat va més ràpida que la Constitució, que és del 78, evidencia quins són els elements que vol que avance aquesta Constitució. Però què passa? Que quan hi ha qui està posant entrebancs en que la Constitució arribi a posar-se a l'altura o a la rapidesa que va la societat, estem parlant de la Constitució del 78, doncs quan això passa hi ha un xoque de trenes, que ara no sé si saben vostès que la frase està molt munyida entre alguns grups que s'estan qüestionant entre de veritat afrontar el repte de situar la Constitució a l'altura del poble al que representa o d'abocar-se al continuisme d'aquells que estan blindant la Constitució i estan posant-la per sobre de la voluntat popular a la que ha de representar. Això és el que subjau de tot aquest tema. Els que s'aferren a un marc constitucional, a un marc normatiu desfasat, que li ha passat la societat per damunt, o els que pensem que en algun moment hi ha que començar ja a obrir o a descosir, diguen-lo com vulguin, a descosir una Constitució que ja no està representant els anhels, les esperances, les voluntats i les il·lusions i la realitat que representa el poble. Perquè, com que qui ho diu? Doncs pues, home, ho diu això. Mira, ho diu això. Això és el que ho diu. Això. Això que no s'ha vist mai en la història de la democràcia del País Valencià, això que estem vivint, això ho diu claríssimament. Potser vostès no se donen per al·ludits, doncs se l'han llevat bona, eh? Com per a que vostès se donen per al·ludits. I el que qüestiona la ciutadania és com és possible que s'hagi atropellat i tant el concepte d'assumir responsabilitats polítiques per als càrrecs públics. I com que sembla que el d'assumir responsabilitats polítiques pues és que és una cosa ambigua i això com se descriu i en quins marges i sobre quins arguments i és tot tan ambigu, pues la societat diu, ai, pues si me van a dir a vostès que aquí qualsevol pot atropellar el concepte d'assumir responsabilitats polítiques, pues posen-lo en marx per a que quan hi ha una usurpació d'un càrrec que havia de representar a un grup que representa a la voluntat popular, pues que no tinga tantes facilitats com ha tingut fins ara en aquesta gran Constitució del 78 que la societat se la passa per damunt. Eixe és el tema. Va ser molt gran en el seu moment i ara és xicoteta. La societat ara és molt més gran que el marc constitucional que se suposa que l'ha d'emparar. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.